El BOC, el Festival Òmnium de Curtmetratges, és un projecte impulsat per Òmnium Cultural amb la finalitat d'estimular la producció de curtmetratges de qualitat en català, contribuir a la seva difusió i ampliar-ne el públic assistent. El Centre d'Estudis Arnau Palomar de Riudoms serà la seu del Baix Camp d'aquest festival, que es divideix en dues sessions. Per parlar àmpliament, hem convidat el Gilbert Molons, vocal de la Junta d'Òmnium Cultural del Baix Camp, i el saludem. Senyor Molons, molt bona tarda. Bona tarda. Què tal? 8a edició. Sí. Heu après de les edicions anteriors? I quin és l'objectiu del BOC, del Festival d'Òmnium de Curtmetratges? Bé, de les passades edicions jo no hi vaig ser, també ho he de dir, i ara és la primera vegada que ho farem a Riudoms. S'havia fet anteriorment a Reus, però en aquesta edició a Reus no hi havia cap entitat que ho volgués fer, o no l'havíem trobat, i juntament amb el Centre d'Estudis Arnau de Palomar, és el SARAP de Riudoms, que és una subseu d'Òmnium, hem aprofitat que col·laborem les dues entitats per fer el Festival BOC d'aquest 2024 a Riudoms. I l'objectiu del BOC, doncs, és que el cinema en català estigui més present, perquè tot i que n'hi hagi de cinema en català, costa. Hi ha també l'altra iniciativa que fa Òmnium, que és el Cine Xic, que també és cinema infantil en català, que és com perquè el català estigui present a tots els àmbits de la nostra vida i de la cultura. Uh-huh. Cine Xic, que cada mes passa per aquí, per la selva. Uh-huh. El BOC és un festival únic perquè presumiu que arribeu a més de 90 sales. Sí, 90 sales arreu dels Països Catalans. Em sembla que l'únic lloc que queda per ser presents és Menorca, Eivissa i l'Alguer, però la resta de territoris estem a tot arreu. I 90 sales, que moltes sales són o petites, molts són centres cívics d'ajuntaments o són entitats que projecten les pel·lícules. Potser la més famosa, i és on comença el festival a nivell de tot el país, és el Cinemes Texas de Barcelona, però la resta, la majoria, són sales petites. I en aquestes 90 sales, que es diu ràpid, quin tipus de curtmetratges es podran veure? Quin són una mica la salut del curtmetratge en català? Hi ha ficció, hi ha no ficció? Què hi podem dir? Aquest any, el 2024, es parteix en dues sessions, que el Baix Camp, com heu dit, es fa a Riudoms, i és el dia 9 i el dia 16 de març. I estan vinculats a... O sigui, agrupen diferents curtmetratges. En el primer dia són uns sis curtmetratges i el segon dia també són uns sis o set. I el primer els agrupen al voltant d'un tema que és el títol Avui i Demà. Són curtmetratges al voltant dels canvis, trànsits, com les persones doncs, transiten per aquests canvis que pugui haver al llarg de la seva vida. I la segona sessió es diu Una mena de joc, i és com la gent, bueno, les persones hem de decidir en certs moments de la vida quins camins prendre. I en les dues sessions es combinen curtmetratges de ficció i curtmetratges de documentals. I fins i tot en les dues sessions trobarem stop motion, no tot és actors. Mm-hmm. Ha estat complicada la selecció? Hi ha molt de material de curtmetratges en català per fer aquesta selecció del BOC? Clar, jo et seré sincer i ens venen des de Nacional d'Òmnium, però segur que de material n'hi deu haver molt, però si no fos pel BOC no arribaria al públic en general, perquè cinema català se'n fa, però no és comercial o no arriba als circuits comercials convencionals. Uh-huh. En aquesta, bueno, el BOC no només sou un festival, sinó que darrere hi ha aquest compromís amb la llengua, no? Sí, sí. També, concretament al Baix Camp no ho fem, però hi ha altres punts dels Països Catalans que sí que ho fan. Hi ha material perquè les pel·lícules es treballin a les escoles. Intentarem, de cara a l'edició del 2025, mirar-nos-hi en temps i enviar el material previ
que es treballa des del BOC perquè les escoles i instituts el treballin i puguin vindre després els alumnes a veure les pel·lícules havent treballat temes de llengua. També és important, no?, aquesta feina de normalització, de dir que es pot riure, es pot plorar, es pot estar content, es pot estar trist, però es pot tenir totes les emocions humanes, no?, amb el català. Sí, sí, és important i ho veiem. Veiem que a les xarxes socials el català és difícil que hi sigui perquè cada vegada tenim més presència del castellà i l'anglès i, com dius tu, ha d'estar present a tot arreu el català. Xarxes socials, cinema, literatura ja hi és. I, a més a més, el BOC és un festival internacional perquè no només estareu als Països Catalans, sinó que també en molts països i en moltes ciutats del món. És així. Sí, es projecta després té recorregut fora d'aquí. Parlem del jurat del BOC. Qui el conforma? Doncs al BOC hi ha dos tipus de premi. Un premi que és del públic i un premi que és del jurat. El premi del jurat són gent dedicada al cinema, gent que havia guanyat en edicions anteriors. I el jurat establirà tres, dotats en 3.000 euros, un que és pels curtmetratges documentals i un altre pels curtmetratges de ficció. I un tercer, que és un premi jove, que és pels curtmetratges que fa doncs, la gent més jove que presenta treballs. I en aquest cas no és un premi metàl·lic, sinó que són 3.000 euros, però que s'hauran de gastar en la compra de material, amb la voluntat doncs, que posteriorment puguin treballar documentals i curtmetratges i llargmetratges normals més ben treballats. I després hi ha el premi del públic, que si un cas després hi entrarem, de com es vota, que són de 1.000 euros els que resultin guanyadors i també hi ha documental i ficció. En aquest cas no hi ha premi curtmetratge jove. És important, no?, també donar aquesta continuïtat, no?, i premiar a totes aquelles petites productores o grans, no?, que fan aquesta aposta pel metratge, no?, pel curtmetratge, d'explicar molt, explicar-ho en poc temps i en català. Sí, sí, com dius tu. És important donar suport a la gent jove que s'hi dedica, que normalment els joves quan comencen a fer cinema comencen pel més assequible, que són fer curtmetratges. Per tant, és important donar suport. 3.000 euros és una quantitat, Déu-n'hi-duret, eh? És important aquest a pocs festivals, no només a Catalunya, sinó a tot l'Estat i per Europa, tinguin aquesta quantitat de premi. I també has dit els 1.000 euros de premi pel festival, pel guanyador del públic. Com s'escollirà el públic aquest guanyador? Doncs el BOC, per entrar a veure una pel·lícula del BOC a qualsevol sala s'ha de baixar una entrada, que és totalment gratuïta. I a través d'aquesta entrada, una vegada vens la gent va a la sala de cinema, es valida l'entrada, que és a través del mòbil, i amb aquesta entrada, posteriorment a la projecció dels curtmetratges, perquè són, com hem dit, en diferents sessions agrupats, poden votar els curtmetratges que els hi ha agradat més. Sí, i també parlem de les possibilitats, no?, de tots aquests diners de premi. També és important la feina dels col·laboradors, els patrocinadors, no?, de teixir xarxa per anar tancant una mica això. Qui us ajuda en aquesta aventura? Doncs hi ha diferents productores. Jo et puc parlar del Baix Camp, que és el festival que coordino. I tant, i tant. Que coordinem com a Òmnium. El major, doncs, programa del Camp de Tarragona. Sí, doncs, concretament el Baix Camp ho portem al Centre d'Estudis i Òmnium Cultural Baix Camp. A nivell català sí que hi ha moltes productores i moltes altres entitats que participen, com TV3, o crec que també el grup Bon Preu Esclat dona suport, n'hi ha diversos, però al Baix Camp els organitzadors som això, el Centre d'Estudis d'aquí, de Riudoms i l'Òmnium. On podem aconseguir les entrades per aquest BOC, per dissabte, aquest dissabte i dissabte vinent? Doncs és molt senzill, podeu entrar a boc.cat
i hi ha un apartat, a dalt de tot hi ha unes pestanyetes i diu entrades i és molt senzill entrar allí i baixes l'entrada per la sessió que vols. Pots triar per sessió, per comarca, per dia i et diu on pots veure. Una vegada et baixes l'entrada, només falta anar a la sala perquè et validin l'entrada i, com hem comentat, poder votar després el curtmetratge que hagi agradat més. Gilbert Molons, vocal de la Junta d'Òmnium Cultural del Baix Camp, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major i, com es diu en aquest tipus de festivals i d'events, molta, molta merda. Moltes gràcies, us esperem.